Hey, molt bones a tots, benvinguts a un segon vídeo del I am Bread, una torrada sense torrar. Intentant, bueno, de moment m'estic carregant els ous i se m'enganxa tot. Aviam si aquest cop puc d'una vegada per totes torrar-me d'una santa vegada. Aviam. Me queda complicat amb tanta o tant d'ou per aquí. Tira cap allà. No es trenca. Trenca't. És igual. Suda. Ai. No es trenquen les copes, són de mentida. Ai. Això, què fa això? Tu puges o no puges? Va, que se m'acaba el temps. No! No! Ai! Aviam. Jugaré amb el 4 i l'1. Amb l'1, el 4... Xuta o no xuta? Ara. Vale, ja estic amunt. Vale, anem a canviar de perspectiva. Ah, vale, no puc caure, guai. Així m'agrada, que no pugui caure. Aviam, tornaré a jugar amb l'1 i el 4. 1, 4, pugem. Deixem anar això. Escala. Amb l'1. Amb el 4... No! No! Tio! Caso amb l'olla, bueno, intentaré fer aquesta pujada i després tornaré, si no estaré 300.000 anys aquí. Vale, no puc, agradeixo, he intentat pujar milers de vegades i cada cop que queia em fotia una hòstia. Així que, mira, m'he quedat al 2%. En sèrio? Sí! Pumba! Que bonic. I això que són pomes? Aviam. Oh, una ràdio. No, és una ràdio? Sí, és una... Oh, botelles, tiraré botelles i trencaré els plats. Aviam, què més puc fer aquí? Ai, això en l'altre vídeo no ho vaig fer. Oh, no sé què he volat ara. Aviam, si agafo el plat... No. Si agafo el plat i amb el 2 el tiro... Aviam... Si ara deixo anar la R... Amb l'1 m'aixeco... I tiro el plat, va! Cau, plat, cau! Sí, s'ha tancat! La botiga no! No veig! Bueno, mira, ara aprofitaré i em suïcidaré. No veieu el que m'ha costat tirar aquella cadira, per poder passar? Així que... Adéu, mundo cruel! I mort. Vale, playa gaina. Moriré, moriré, moriré. La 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 la. Lolori, lori, loro. Liloro, loro, loro, moriré, moriró. La, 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 ximpom. Vale, he arribat aquí, he utilitzat el monopatín, que ja se n'ha anat. I aviam, aviam si per una santa vegada em puc fotre dins la torradora i em puc torrar tranquil. 3. Aviam, 4 i 2... 1... Aviam, ulleres. Puja. Puja. Tu fora. Ara necessito el 3. Pitjor pot ni fofar.
Oh, Radeu. Et fica nerviós aquest joc, eh? Vale. Sí, vam. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt rebé. La mare del... Més enllà i totes les merdes i tot. Aviam, 3, 2... Vale, he aconseguit pujar. Ara aviam si puc agafar-la... No, crec que no, eh? Aviam, agafant-la sencera? No. Agafem tots i... En sèrio, tio? En sèrio? Hòstia... O sigui... Vale, o sigui... Vale, anem a tornar-me a Matrix, no? Anem a fer Missió Impossible per poder baixar, no? Cago en l'ou ja. Tostin! Que em torro? No, ara ja no em torro. Va, que ho aconsegueix. Ah, intentaré baixar, va. Aviam. Fots d'aquí, cable d'això, tio. Aviam, atenció, m'agafo aquí. I aviam si em puc... no, no puc col·locar-me. Aviam. No, és que per més que vulgui no... No, no, per més que vulgui no podré moure la torradora. M'ha sortit el tosti. No! Sí, no! Me cago en la... No, no, tio, això no, això no. Ai, me cago en la... Oh! Vale. Aquest cop he anat directament, he anat amb el monopatín, tot tranquil·let. I vale. 4, 1 i 3 i deixo en això el 1, no, oix, aviam, uic, aviam, ara m'haig d'estar tostant ja, t'interes? No, és bo que no s'intera. Però per què? Aviam si puc ficar-me bé i em puc fotre dins. No, però dins no es pot. Aviam. Vale. Serà moc aquí. Aviam. Però va, però fuga't. M'hauria d'estar tostant ja. Vale, anem a pensar. Per què no m'estic torrant? Pot ser que m'hagi de torrar així? Eh? Tosting, tosting, com es digui. Però per què no cremes? Oh, no, no, no. Clar, és que ets entrar, però com entro? Aviam. Anem a pensar. Anem a fer-ho bé. Aviam. Jo haig d'entrar. Llavors, com que haig d'entrar, vaig a ficar així. No? Sí. Vaig a ficar així. Però com volen que entri si no puc? Vale, ja he descobert que haig d'entrar. Això és important. Una bona troballa. Aviam, com ho faria per aixecar-me? Utilitzaria... Així, i ara... Ah! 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 Sí!
¡Sí! ¡Sí! ¡Ya está! ¡Ya está! Mastic turrón, la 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 la, la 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 la. ¡Sí! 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 Me he pasado da... Bueno, una F, pero... Me he pasado el nivel, y trallarí, y trallará, y que contenta, y vaig a fer un altre vídeo.